Sentiu? Bé, ho lamento per vosaltres perquè després d'aquest menjar que hem fet sentir segons quins discursos ha de costar i jo primer el que demanaria és un aplaudiment pel que ha fet l'Ollada perquè estava bona, no? El segon... Que s'aixequi! Els que heu ajudat a organitzar, a mi em fa molt de goig ser avui aquí una altra vegada. Només tinc paraules de gratitud i de reconeixement i em fa molt de goig ser... De fet, aquesta és una combinació peculiar perquè fixeu-vos que hi ha dos Jordis i dos Puig i per tant és una cosa que combina perfectament i crec que quan nosaltres ens van explicar, nosaltres després de sortir de la presó ens hem assabentat de moltes coses que es van fer mentre nosaltres érem a la presó per les persones que eren a l'exili, que per tant ara hem de seguir perquè per alguns la presó se'ns ha acabat però l'exili no i per tant hem de seguir i realment ens emocionava. I abans de parlar d'en Jordi jo volia parlar de vosaltres i de la immensa gratitud cap a tot el que vau estar fent per nosaltres. La Blanca, la meva dona, m'ho explicava molt el que fèieu aquí. De fet, cada 2 per 3, quan jo la trucava, deia demà vaig a la Catalunya Nord i li pensava, a veure què hi ha a la Catalunya Nord, que tant que anem a la Catalunya Nord, i ens hem acabat enamorant més d'aquesta terra del poc que coneixíem. Però jo sempre ho he dit, i no és per quedar bé, perquè has d'haver viscut el que ens ha tocat viure a nosaltres perquè pugueu tenir la sensació de gratitud, allò que diem, escolta, no viurem prou anys per poder-vos agrair tant. Jo us ho vull dir, a través dels actes que fèieu aquí, a través de les cartes, aquelles cartes, jo sempre recordo molt especialment a l'Odet, les cartes que ens enviàvem, aquella lletra tan preciosa que a mi queia la cara de vergonya quan jo feia les respostes amb la meva lletra tan desastrosa, però que era igual de sentida, però que evidentment la nostra presó no ha tingut res a veure amb els altres presos que teníem allà gràcies al vostre escalf i al vostre suport. I per tant, des del punt de vista personal, la gratitud és immensa. També des del punt de vista de gratitud, des del punt de vista del coratge polític que vosaltres ens donàveu. És a dir, en circumstàncies molt més complicades, en circumstàncies més difícils, vosaltres aquí heu mantingut una flama que a nosaltres ens va omplir de coratge. Nosaltres ens haureu vist que l'últim any havíem sortit i entrat a la presó, perquè mentre això depenia dels tècnics de la presó, doncs ens deien aquesta gent reuneix els requisits dels altres presos i per tant ja poden sortir encara que vinguin de la presó. Però quan això arribava a mans de la justícia espanyola, que sap fer molt bé d'espanyola, però que de justícia cap als independentistes no ho sap fer, sinó que es mou en termes de justiciers, doncs es deia, vosaltres heu de fer 3 coses si voleu posar els peus fora de la presó. La primera, demanar perdó pel que vau fer a l'octubre del 2017, que vau demanar perdó. La segona, el que heu de fer és renunciar al final del vostre objectiu, que és la independència de Catalunya, perquè a Espanya es pot defensar tot com a sempre que no vagi en sèrio com a, perquè si va en sèrio el que t'espera és la presó, l'exili, o que un tribunal de comptes t'acabi arruïnant la vida, o totes les coses alhora, etc. I la tercera cosa que heu de fer és sobretot dir que no ho tornareu a provar de fer mai més. I si nosaltres hem sortit de la presó i evidentment no hem demanat perdó pel que vàrem ser capaços de fer entre tots i escolta, l'1 d'octubre que va ser un èxit i una victòria brutal, l'1 d'octubre i l'èxit i la victòria brutal comença, i això ho heu de reivindicar, l'èxit aquest comença en bona part pel que veu fer aquí a la Catalunya Nord, i això us ho heu de reivindicar. Això ho heu de reivindicar. I això ho hem de reconèixer i ho hem de reivindicar perquè aquí va començar tot a funcionar bé, perquè vosaltres sabeu com s'han de fer les coses, sense lluir, sense fer el 1000 homes, sense no sé què, però aquella feina que és tan útil, tan discreta, però que al final està al servei de l'objectiu final. I això, aquest to i aquesta manera de fer, la veu començar aquí i ens veu ensenyar als del Principat com això es feia. Per tant, nosaltres no vàrem demanar perdó pel que vàrem fer l'1 d'octubre, ni ho farem mai a la vida. La segona, renunciar a l'objectiu de la independència, no només no ho hem fet, sinó que ara que hem conegut i estem coneixent el monstre des de dins del seu estómac, encara en tenim més necessitat i, si em permeteu, també més pressa,
I la tercera cosa, que evidentment no us hi hem dit que no ho tornarem a fer, sinó que tot el dia vas fent cabales de com ho podem tornar-ho a fer millor per poder culminar allò que vàrem votar i vàrem guanyar a l'1 d'octubre. I això no és cap mèrit personal. Això és gràcies a la força i al coratge que ens heu donat vosaltres. I que venint d'aquí encara nosaltres ens diu un missatge de dir no tenim dret al desànim. I crec que la gent d'aquí de la Catalunya Nord sou el millor exemple davant de tants profetes del derrotisme i del desànim, perquè, com deia abans, en circumstàncies molt més adverses heu estat capaços de mantenir viva la flama de la nació aquí a la Catalunya Nord. I per tant, paraules de gratitud. I iniciatives com la del Jordi Puig, quan jo m'ho van explicar, i no les coneixíem, perquè a més, quan es va fer tot allò dels quilòmetres per la llibertat, moltes coses d'aquestes, nosaltres estàvem en presons, normalment estàvem en presons de l'Estat, allà només consumeixes informació de l'acord mediàtica del 155 i per tant tot això de les iniciatives que es feien al país no en sortia res, només ho sabíem per les cartes que rebíem, per les trucades que fèiem a casa. El Jordi hagués pogut optar, tenia 1000 raons per optar per la confortabilitat, per optar per allò que ens hem sentit alguna vegada de me pilla lejos, perquè et podia haver dit a mi m'enganxa lluny, estic a l'altre cantó de la base i m'enganxa lluny. Tinc 1000 excuses per dir jo no em mobilitzo i en canvi encarna els millors valors de quan un país guanya la lluita pels seus drets civils, pels seus drets polítics, pels seus drets nacionals. I evidentment quan se'ns va dir escolta, hauríem de fer alguna cosa pel Lluís, m'he dit poseu data de seguida, en Lluís, l'Hervé, estàvem allà fent una paella que teníem pendent d'un dia que va quedar pendent, bueno, tu no la tenies pendent, tu te la vas menjar, jo no. I vam dir de seguida que sí, que posés la data, perquè aquestes coses s'han de reconèixer. Ell no ho fa perquè se li reconegui, però aquestes coses s'han de reconèixer perquè és l'exemple de cara a molts d'altres que sabeu allò que diuen, qui sap el que vol troba un mitjà i qui no sap què vol troba una excusa. Estem assistint a masses excuses per no començar a fer coses. Jo no m'allargaré perquè heu menjat molt i això costa i aquí hi ha dues persones que a mi em fa molta il·lusió que us pugui dirigir la paraula i trobar-me amb el conseller Lluís Puig, doncs enteneu que sempre és entranyable, sempre et fa aquella il·lusió. Vam compartir moments molt intensos. És veritat que hi ha una cosa llavors que funcionava molt bé i que ara l'hem de tornar i crec que ara patim més un problema d'actitud que d'aptitud, perquè d'aptitud hem demostrat que n'hi ha per donar i vendre, sinó d'actitud en quin sentit? Que nosaltres, sent consellers del president Puigdemont, només estàvem pendents del que ens tocava fer a nosaltres i fer-ho ben fet, més que estar l'un al pendent del costat de si ho fa l'altre. I en tot cas hi havia aquella actitud de a qualsevol problema una solució. I aquesta va ser l'actitud que ens havia marat el país i per això nosaltres ens en vàrem en sortir. Jo us haig de dir que soc dels optimistes, i per tant estic segur que ens en sortirem i que podrem fer un acte com aquest. Segur que l'ullada no serà tan bona, però la farem a l'altre costat amb el conseller, amb el conseller, no sé si cal Terrassa, perquè ell és del Vallès, que no és tant. El Vallès Oriental que tinc jo és més maco, és més... Però si fas alguna a l'altre Vallès, entre que no saps si fer-ho a Sabadell o Terrassa, i si estan discutint, doncs ho fas a la zona de Granollers i ja està, o a la zona de Sant Celoni, que també hi ha algun Sant Celoni, que és del Baix Montseny. No, us deia, soc optimista per què? Perquè en sortir de la presó no m'he trobat ningú vol dir ningú que m'hagi dit mira, jo el 2017 era independentista, però al llarg d'aquests 4 anys això d'Espanya m'ha seduït, Espanya m'agrada. Això de l'estat espanyol és una cosa que jo m'he equivocat, no m'he trobat ningú. Sí que m'he trobat molta gent que m'ha dit escolta, quan deixeu de donar voltes a la rotonda i us baralleu entre vosaltres, jo tornaré a pujar, i tornaré a ser, i la gent hi tornarà a ser. Per tant, ara la feina no és tant cap a allò que ha de fer la gent, que no hi ha cap pretén, sinó tota l'admiració, tot el que heu fet vosaltres, sinó que hem de ser capaços nosaltres, els que podem tenir poques o moltes responsabilitats en l'àmbit institucional o en l'àmbit polític, de tornar a fer el que va ser la fórmula per guanyar l'Estat. El vam guanyar, jo sempre reivindico una data, que és el dia que van entrar al Vallenc, a la revista aquella de Valls. Allà vam trobar el to, recordeu que van entrar en una revista per intentar espantar-nos,
I allà la gent els va cantar cançons de la trinca, els va dir d'on estan les urnes, etc. I allà se'ls va dir no hi ha por. Després va vindre el 20 de setembre, que ens volien desmuntar i no van ser capaços. I després va vindre l'1 d'octubre i no van ser capaços. I en el judici hi ha una frase que no s'ha ressaltat molt, però va haver una frase d'aquell reguitzell de policies que venien amb aquell testimoni tan delirant, que va dir a les 3, i va dir així literalment, a les 3 nos tuvimos que retirar. I si algú es va retirar és perquè algú va guanyar. I va guanyar la gent. I va guanyar la gent perquè aquella sincronització del cap, del cor i del talent no s'havia vist mai, no hi havia un manual d'instruccions. I per això estan intentant reprimir tanta gent, perquè saben que si ho tornem a provar amb la cartografia i amb els aprenentatges d'aquella tardor, aquesta vegada ens en sortirem. I per això, com que n'hi ha alguns que hi dedicarem tot el que sigui i més a tornar-nos a compactar, a tornar-nos a trobar en el replà, a fer la partitura nova, perquè aquí hi ha massa discussió de qui és el director d'orquestra i no hi ha partitura, i hem de fer la partitura nova i de cara a anar per feina. I igual que vam dir 1 d'octubre, referèndum, hem de marcar una nova traçabilitat i dir, i amb tal data, això o això, que per mi, evidentment, és independència o independència. Perquè votar, hi han votat moltes i masses vegades, i abans, a l'1 d'octubre deien Espanya és una democràcia completa i vostès no són el 50%, i ara a Espanya queda clar que no és una democràcia completa i nosaltres som més del 52%. Per tant, la legitimitat la tenim tota. Però estic segur que serem capaços de trobar-nos en aquest replà, de trobar aquesta traçabilitat i la gent hi tornarà a ser. I per això estic segur que no trigarem menys que més que una trobada d'aquestes característiques. La farem a l'altre costat, la farem al Principat i allà hi haurà el conseller que farà l'anfitrió, però hi haurà també el president Puigdemont, hi haurà la Clara Ponsatí, hi haurà el conseller Comín, hi haurà la Marta Rovira i hi haurà l'Anna Gabriel. I estic segur que això ho aconseguirem més aviat que tard, perquè la fórmula per guanyar l'Estat, per derrotar-lo democràtica i pacíficament, la tenim. Gràcies, milions de gràcies per ser-hi sempre i escolteu, i gas a fondo. Moltíssimes gràcies.